Bueno, avui... amb uns cracs al Balandrau. Segona vegada en una setmana. Allà. Ens hem posat avui. Vaya fregau. Però bueno, és el que hi ha. La baixada no l'hem encertat i la tenim que fer a peu. Potela com està. No hi ha problema, eh? Ja aguanta. Sí? Cuidado, motor. Como dice mi amigo Salva, lo que no mata engorda. Ah, claro. Vamos. No, no. Sings my song to be one.
mierda, madre mierda. Estem com una puta cabra!